Gràcies als que heu vingut. I bé, hem convocat aquesta roda de premsa perquè estem en un moment important. Tenim molt proper unes eleccions al Parlament espanyol que realment també els valencians i les valencianes ens juguem molt i pensem que és un bon moment, com sempre hem fet també des del blog, que donar l'oportunitat a tota la gent, no només als militants, als simpatitzants, sinó a tota la ciutadania perquè col·labore amb nosaltres i pugui votar també les persones candidates que van a defendre els nostres interessos, uns interessos que ja dic que són molt importants perquè al Parlament de l'Estat es decideixen coses com serien tots els pressupostos de l'Estat, tot el finançament i per això ja dic, donem l'oportunitat a que qualsevol persona també pugui col·laborar i participar en aquest procés de selecció de candidats i candidates. Per a comentar un poc més concretament, tenim ací a Alba Micó, que és la secretària d'organització, i ja ens pot explicar un poc més concretament com funciona aquesta possibilitat per a fer l'elecció de candidats i candidates. Gràcies, Pepa. Bon dia a totes i a tots. Efectivament, nosaltres hem encetat des del divendres de la setmana passada en el Bloc Nacionalista Valencià el nostre procés de primàries, així ho estableixen els nostres estatuts. La veritat és que hem intentat que aquestes primàries foren unes primàries de tot compromís i aquesta era la nostra idea i la nostra intenció i sempre ho hem defensat. El que passa que per motius externs a la voluntat del bloc no ha pogut ser fer les primàries de tot compromís. Nosaltres sempre hem reivindicat i continuem reivindicant que les primàries que hem de fer són de tots i totes. Per tant, com que no ha pogut ser, ja dic, per factors externs a la voluntat del bloc, nosaltres el que sí que fem és les nostres primàries obrir-les a tot compromís perquè puguen participar totes i tots els militants i simpatitzants de compromís i també a tota la ciutadania, com ja vam fer en els anteriors processos de primàries que vam realitzar en compromís. Es tracta de poder triar els llocs que li pertanyen al bloc dins de la coalició Compromís i dins de la coalició més ampla que hem realitzat amb Podemos en el moment. I bé, les candidatures es podien presentar fins ahir, per la nit. Ahir es va acabar el termini per a que la gent poguera presentar les seves candidatures. Penseu que com el dilluns de la setmana que ve s'han de presentar ja les llistes a Madrid, aleshores el procés ha sigut un procés express que té una durada d'una setmana. La gent es pot apuntar per a participar entrant a la pàgina web de Primàries Bloc. Si busquen Primàries Bloc en internet trobaran l'accés a aquesta pàgina web i tot el món es pot apuntar per a participar. Tenim de temps fins a demà per la nit, a les 12 de la nit, per a poder apuntar-se. I a partir del divendres, tant el divendres com el dissabte com el diumenge, els 3 dies, es podrà votar virtualment per internet en la plataforma que ja vam utilitzar en les últimes eleccions primàries i en aquest cas triarem els nostres candidats i candidates que s'incorporaran a la llista de, ja us dic, de la coalició que formem, Compromís, Podem i és el moment. I si teniu alguna pregunta o voleu